Pues yo un ravioli abierto con foie fresco y paté trufado, por favor. Excelente. ¿Desean tomar algo? ¿Vols vi? Si no em demano aigua, ¿eh? No, fem un vi, no? Pues un vino negro que esté bien. Tengo un vino tinto muy suave, aterciopelado y muy agradable que va muy bien con el plato que he elegido. Perfecto. Sí, genial. Muy bien, pues muchas A gracias. vosotros, gracias. Gracias. Escolta, bueno, i a més de lo deliciós, carinyós, atent i fantàstic que és el teu nòvio turc, m'estaves començant a explicar com us anava això, que heu muntat junts, i jo m'he liat amb lo del Harry Haller, del Hermann Hesse i... Però és molt interessant. Sí, no toca ara. Gràcies. Com va la feina? Doncs bé, a poc, però cada cop s'ho van dient més i van venint i la veritat és que estic contenta, no em puc queixar. Puc pagar el lloguer i no m'estic de res. Que duri. Sí, tens molta sort, és veritat. I ara que dius això... Hòstia, no és un tema de conversa per treure sobre la taula, eh? Però és que no sé, sempre m'he preguntat una cosa. Què? Què passa quan estàs fent un massatge als peus a un home o a una dona i resulta que li fan olor? No és el millor tema per treure Sí, la ja t'ho he taula, dit. no? Home, de base la gent ve amb els peus nets. I si no, tinc unes tovalloletes que els hi deixen com una patena. Però saps què? Quan començo, puc descobrir les seves preocupacions, els seus problemes, les seves alegries. Només mirant-li els peus? Home, no, només mirant els peus no. Mirant les cames, escoltant el que m'expliquen. I què t'expliquen? Ui, doncs de tot. He tingut converses de tot tipus. Hi ha els que m'expliquen els seus problemes o els que em demanen consell. I també hi ha els que no parlen, els que es porten un llibre de casa o simplement volen silenci. Aquests són els més interessants, o a mi m'ho sembla. Per què? Doncs perquè quan estàs allà, en silenci, i no hi ha tensió, es crea una sensació molt agradable, molt familiar. No sé, és estrany. És curiós, no? Hi ha molta gent que diu que els peus tenen alguna cosa especial. Jo la veritat és que no sóc gens fetitxista ni cap cosa rara, ni... Ho veus? Què? No és cap cosa rara. Tu mateix ho dius. Tens raó. Però t'haig de confessar una cosa. Sí? Va, explica. No fa gaire estava amb una noia al llit, jo estava estirat, i ella, a poc, va anar baixant, fent-me petons a la panxa, a les cames, als genolls, i quan va arribar als peus... Ai. No, en sèrio, em va practicar una fel·lació al dit gros del peu. Ja sé que dit així sembla la cosa menys estimulant del món, però et puc assegurar que em va satisfer molt. De sobte jo estava allà estirat, passant-m'ho de puta mare, mentre enllapaven el dit del peu. Va ser un moment bastant increïble. Sí, ja t'ho dic jo, que els peus són molt importants. I tant que ho són, pels peus. Pels peus.
Per cert, t'has fixat mai en els meus peus o les meves cames? Sí. Vaja, no les he observat detingudament, però sí, puc veure-les. A veure, un moment. Sí, puc tancar els ulls. Per què? És que sovint quan estic a una taula, bé, de fet, quan estic menjant a taula, no puc deixar de mirar sota les estovalles. Allà sota passen coses molt importants. Sí, home, quan vas amb la teva parella o amb els teus amics, algú allarga la cama i sense voler toca el de davant. Ah, aquest és un maleducat, no? Home, no, jo faig altres lectures. Ah, sí? Sí. I quines altres lectures fas, que em tens intrigat? Gràcies. Gràcies. Que aprovechen. Gràcies. Quina bona pinta, no? La veritat és que sí. I després m'ho deixes provar, I tant, i tant. Vinga, que em tens intrigat. Sí, parlaves de les lectures que fas sobre les cames sota la taula. Sí, doncs això, que si sense voler les cames queden juntes sota la taula, revelen molts desitjos, intencions. És una sensació confortable, és quasi una declaració d'amor. No t'ha passat mai? Quan m'ha passat alguna vegada la retiro ràpidament. És una situació que em resulta incòmoda. Però amb qui t'ha passat? Que sé, doncs amb la meva mare o el meu germà. No sé, és com que no cal, no?, estar allà tan juntets. Però jo no dic amb la teva família. Jo dic quan et passa amb algú que et pot interessar. Llavors tot canvia, no? Sí. No sé, no ho he pensat mai, la veritat. Va, deixes provar? Ah, sí? Agafa. Alerta atacar. Què tal? Boníssim. I el teu nòvio, on dius que el vas conèixer? El viatge que vaig fer a Turquia. Ah, allà. Sí, era el guia. El guia? Sí. Et vas enrotllar amb el guia? Ets increïble. Això només ho pots fer tu. I què tal, et va ensenyar Turquia bé? Doncs els racons més incògnits. Els més profuns. Ets terrible. Jo recordo que fa com pocs dies vaig tastar un altre molt semblant a Girona. Ai, quan anem? A Girona? Provar-ho. No sé, podem parlar dintre de 2 setmanes.